I la Policia Nacional ha detingut avui el narcotraficant Sito Miñanco en una operació antidroga. Hi ha quatre policies ferits, al manco un d'ells per un tir. L'operació es desenvolupa simultàniament a Galícia, Madrid i Andalusia, on ha caigut Miñanco i s'espera que hi hagi d'haver 40 detencions. A més del narcotraficant, han arrestat també una de les seves filles a Pontevedra i el fillastre de l'històric Capo Laureano Oviña. Los investigadores sospitan que la banda se dedicaba a introducir cocaína a España y a blanquear los doblers.